Talant, bon dia i benvinguda, ben tornada al Tot es mou. Bon dia. Avui que també volem abordar una qüestió que segurament que a casa serà motiu de debat a la sobretaula. Mm-hmm. Volem parlar dels anomenats, i ara poso cometes, els hi dieu petits emperadors, que trobo que encara és un nom prou com boniquet. I estem parlant de les criatures que tenen el control dels pares, que imposen les seves normes a casa, que no accepten un no per resposta i són poc tolerants a la frustració. Jo quasi els diria uns dèspotes. Sí, són petits dèspotes, eh? Realment. Petits dèspotes. De quin tipus de perfil estem parlant? Què passa? Per què passa això? Mira, estem parlant d'un perfil de canalla, ho has descrit molt bé, no? Sobretot amb aquesta intolerància a la frustració. O sigui, aquest seria com el gran titular. La frustració és una cosa que és incòmoda, a ningú li agrada frustrar-se, però és veritat que ens serveix per aprendre a moure'ns pel món, a viure en comunitat, a viure en societat. Si no tenim ben establert aquesta tolerància a la frustració, al final el que acabem pensant és que el món ens deu coses, que la vida ens deu coses, que els mestres ens deuen coses, que els amics ens deuen coses, que la família... I clar, quan tothom em deu coses i no me les dona, m'enfado i les exigeixo. I llavors aquí, no, comença aquesta petita baralla, no, aquesta petita batalla, més que baralla, batalla, a casa, quan realment ens n'adonem, no, que la canalla és el centre, no? Que tot gira al voltant de la canalla. És a dir, es fa el menjar que la canalla vol, es fa les activitats que la canalla vol, si el nen no vol anar a la trobada familiar, no s'hi va, si la nena diu que no vol anar a no sé on, no s'hi va. Quan tenim al davant una situació com aquesta, hem de començar a posar les alertes. Perquè, si bé és veritat que en el món actual estem molt per a l'educació inclusiva, per una educació molt respectuosa amb la canalla, i se'ls ha de tenir en compte, evidentíssimament, que se'ls ha de tenir en compte, hi ha moments en què cal que nosaltres diguem no, toca això, i ja està. Toca sopa peix, i toca sopa peix. I no pot ser que tu triguis si sopes peix, si sopes carn, o si avui et ve de gust no sopar. Val? Per què? Perquè no és una qüestió de que els pares o les mares, les famílies, siguem propietàries d'aquesta canalla, sinó que som les persones que hem de garantir la supervivència d'aquesta canalla i, a més, que aquesta canalla, quan sigui gran, siguin persones de bé. Clar, en el moment en què no posem límits, perquè aquesta és la gran paraula, no? I la gran dificultat, el posar límits a la canalla, la canalla creix amb aquesta idea de que puc fer el que em doni la gana perquè no hi ha conseqüències. Per tant, límits i conseqüències. Si no establim límits i no posem conseqüències, tenim garantit que hi haurà una situació de molt poc control sobre aquesta canalla. De quines edats estem parlant? T'anava a dir, no parlem, o sigui, evidentment no parlem de recent nascuts, de nouvingut, no? De canalla de menys de 2 anys, perquè aquesta canalla són molt petita i, evidentment, el món gira al seu voltant, però perquè hem d'estar pendents de que sobrevisquin. Però a partir dels 2 anys que comencen a parlar, a partir dels 3, 4, 5 anys que comencen a tenir consciència, no, d'aquest poder que dic jo que tenen, clar, arriba aquest moment que diuen ei, si faig això, resulta que aconsegueixo allò altre. Si quan la mama em diu que em vagi a dutxar, jo em poso a plorar o li dic ai, mama, és que ara tinc deures i tal, me'n lliuro de la dutxa. I en petites coses, i què passa? Que com a adults, com a persones adultes, els adults que ara estem criant canalla, estem poc acostumats a les discussions. Ens resulta incòmode discutir-nos. I llavors què passa? Que ens resulta incòmode discutir-nos i per tant ens resulta incòmode discutir-nos amb la canalla. I acabem, doncs, passant per alt. Bueno, és igual, per no barallar-me, és igual. Tant és que no es dutxi avui. Pot passar que potser durant molt de temps no has posat els límits allà on tocava i que el dia que vols posar límits poses un límit tan sever que aleshores allò és ja... la conseqüència d'allò és un cataclisme. Clar, evidentment. Perquè ho vols tallar tan en sec, vols pensar estic arribant tard i no vull arribar tard, vull encara resoldre aquesta situació, aquest despotisme, no? De fet, una de les coses que més treballem... Bueno, jo no, perquè no treballo amb canalla, però del meu equip, la gent que treballa amb canalla, de les coses que més treballen és precisament això, no? La capacitat dels pares, de les famílies, de posar límits. Per què? Perquè si tu no has posat límits, vol dir que aquella canalla ha crescut amb uns privilegis. I ja sabem tots que quan ens treuen privilegis, la reacció és de ràbia, la reacció és d'enfado. Per què? Perquè, ostres, si ahir
podia decidir jo l'hora que em dutxava o el que sopava a la nit, i de sobte avui et plantes i dius no, a partir d'ara tot serà com jo vulgui, evidentment, hi haurà una temporada, no? un impàs, en el que aquesta canalla estarà lluitant per recuperar aquest privilegi que ha perdut. La qüestió aquí és ser ferms. És molt difícil, eh? però mai no és tard si ens n'adonem que no li hem posat límits. Mai no és tard per dir, vale, doncs ara és el moment de començar a posar límits, assumint que hi haurà una temporada que ens hi estarem barallant i que hi haurà tensió, segurament. A mi em passa, la meva filla té 2 anys i mig, i em passa que jo ja he arribat a identificar quan la pataleta és de veritat i quan és de mentida. Perquè si tu li dones el que vol, immediatament para de plorar. Ja està. Immediatament. Aleshores, això era mentida. Però també hem arribat a un punt d'escollir les batalles. És a dir, per això s'hi posa un límit i per això... Per què coses hi val posar la pena? La batalla i que plori i què tal, amb el límit i amb qual deixar-lo passar. Però tenim sempre aquesta por de... Potser m'estic passant en el deixar passar les coses per no posar el límit. Com nivellem això? És difícil d'equilibrar, però fixa't, tu mateix has dit, no? Quan nosaltres convivim amb la nostra canalla a casa, acabem sabent una mica el què. No? Sabem les coses que són importants realment per la canalla i les que, bueno, són importants però poden acabar tolerant. També hi ha un punt aquí de que tu sàpigues que és per tu important. No? És a dir, per mi és important, doncs, això, que es dutxi cada dia. Vale, doncs aquí sí que batallaré això. No és tan important, doncs, jo què sé, que reculli el got de taula quan acabi de sopar. Bueno, doncs això puc ser més flexible. La qüestió és que, fixa't, amb 2 anys i mig, tu ja veus, no? Quines coses està allà en plan, això és superimportant, i quines altres és, aviam si com. Sí, perquè a més és superclar, i t'ho diu i te diu no. Ella mateixa et diu no. Bueno, és que els 2 anys i mig és una edat bonica. No, sí, estic al pou, estic al pou. Estic una mica al pou. Realment, ànims, se'n surt, eh? Però això, no? Els 2 anys i mig, als 3 anys, comencen a posar ells límit, també, no? És com, això no ho vull, perquè se n'adonen que realment poden triar. I està molt bé que triïn. Ara, per exemple, els hem de donar una tria controlada. És a dir, jo li puc preguntar a una canalla de 3 anys què vol sopar, bròcoli o mongeta? Ja, això sí. Ara no li puc dir què vol sopar i deixar-li obert, perquè em dirà que vol sopar sopa o pizza o... I quan acata els límits d'una persona però no de l'altra? Per exemple, si acata el de la mare però no del pare, o si el del pare no el de la mare, o si el de l'àvia i no el dels pares... Manxantatges. Sí, però, bueno, però això... Com... Que es posin d'acord amb o diuen, o et diuen que ja he parlat amb la mare o amb el pare, ell m'ha dit que sí, ell m'ha dit que sí... Això llavors, ser un bloc monolític. Quan ho comproves, és evident que dic que no. I això quan es fan grans, encara ho fan servir més. Perquè, clar, ja saben a qui li han d'anar a preguntar què i quina figura serà més flexible amb una cosa i quina amb més amb l'altra. A mi llavors, aquí... em preocupa és un nen tirànic acabarà sent un tirà d'adult, perquè diguem, el tirà d'adult és bastant més perillós que el nen tirànic. Sí. No necessàriament. De fet, moltes vegades aquests nens tirànics la vida els posa molt a lloc. Ja. No? Es troben amb mestres, es troben amb gent de fora. Al final hem de tenir molt en compte que, si bé és veritat que el principal element educatiu, no? La principal figura educativa som les famílies, al final la canalla educa molta gent. Llavors, és possible que tu a casa no li posis límits, però resulta que es trobi... No? Doncs, però és veritat que anirem una miqueta... a veure què ens trobem. Clar, però llavors, no llances al món un tirant. Clar, el que passa que si llences al món un tirant... La responsabilitat dels pares... Sí, però que també volíem posar sobre la taula avui, amb tot aquest tema que estem tractant, una mica les conseqüències d'aquesta mena de bonisme que s'ha instal·lat a l'hora de tractar amb els nostres fills o amb els més petits, no cal que siguin fills. Clar, és això, no? Després, a mesura que es van fent grans, si no han tingut cap mena de límits, és veritat que van cap a un punt molt tirà, no? I es veu als instituts, i es veu fins i tot a les universitats i a l'entorn laboral, ja estan arribant aquests nens tirans, no? I estan... Però es pot revertir. Vull dir, si tu te n'adones, no?, que a casa tens un petit tirà, encara que tingui 15 anys, tu pots fer feina. Si tens un adult que és una persona que no és conscient dels límits, no?, que li posa la societat, tu pots fer feina. Ara, quan més gran sigui, més feina hi haurà de part de la persona que ho està vivint. Si a ell ja li va bé la vida així, doncs... Sílvia Catalán, moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més amb un tema que és tan popular com és aquesta tirania moltes vegades dels més petits.